El passat divendres 28 de setembre, Dia Mundial de la Despenalització de l'Avortament, diferents col·lectius feministes van convocar manifestacions arreu de l'estat espanyol per reivindicar l'avortament lliure i gratuït i el dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos. Aquestes manifestacions s'emmarquen en un context del govern del PP encapçalat pel ministre Gallardón, preparant així una reforma de llei d'avortament que ens portarà un retrocés dels drets de les dones més enllà de la llei aprovada el 85. En aquesta llei es reconeixen tres supòsits sota els quals la dona tindria dret a avortar. El primer, evitar un greu perill per la vida o la salut física o psíquica de l'embarassada. El segon, que l'embaràs fos conseqüència d'un fet constitutiu d'un delicte de violació prèviament denunciat. I el tercer, la presumpció de greus tares físiques o psíquiques al fetus. Justicia afirmó que ser madres es lo que nos hace auténticamente mujeres, es decir, ni las monjas, ni las mujeres estériles, ni las que deciden libremente no tener hijos son mujeres para el ministro. El 2010 aquesta llei és abolida i per fi s'aconsegueix la despenalització de la pràctica de l'avortament induït durant les primeres 14 setmanes de l'embaràs. Durant aquest temps, la dona podrà prendre una decisió lliure sobre la interrupció del seu embaràs i el que és encara més important, no hi haurà intervenció de tercers a la decisió. Malgrat tot, el govern conservador del PP vol tornar 30 anys enrere i derogar aquesta llei. La reforma de la llei d'avortament que proposa Gallardón no només torna a negar el dret a decidir de les dones sobre el seu propi cos, tornant a la llei de supòsits sota els quals la dona podria avortar, sinó que a més elimina alguns d'ells. Així, segons declaracions del ministre, s'eliminarà el supòsit de la malformació del fetus com a causa d'avortament legal. També s'eliminarà el dret a decidir de les dones menors d'edat, reconegut a l'anterior llei, i aquestes tornaran a dependre de la voluntat dels seus tutors legals. Això, si no s'atura, tornarà a comportar que moltes dones hagin de practicar l'avortament a la clandestinitat, amb el risc per la salut que això suposa. Recordem que, segons dades del Tribunal Suprem, només el 1976 més de 3.000 dones van perdre la vida intentant avortar. Properament, aquest tardor, el PP farà una reforma de la llei de l'avortament que no sabem exactament en què consistirà, però que si ens basem en les declaracions que va fer el ministre Gallardón aquest estiu, la cosa fa bastanta por. Si bé pensem que la reforma que va aplicar el PSOE era insuficient, tot i que era un avanç, és insuficient perquè segueix sense treure del Codi Penal l'avortament. Pensem que la reforma que pot aplicar el PP pot ser tan dura que fins i tot farà quedar aquesta reforma que va aplicar el PSOE com si fos impecable. Aleshores pensem que s'ha de plantar cara, que s'ha d'impedir que es tiri endavant una reforma que implicaria tirar enrere 30 anys i que fins i tot podria deixar l'estat espanyol a la cua de la Unió Europea en matèria abortiva, ja que fins i tot a Polònia tindrien una legislació molt més avançada de la que tindríem aquí. Ni un pas enrere en defensa dels nostres drets i llibertats. Avortament lliure i gratuït. Bueno, yo sobre el aborto siempre he dicho lo mismo. Esta historia de que el aborto es un derecho es una falsedad como un templo. El aborto es un fracaso inmenso por parte de la mujer. El aborto es un fracaso inmenso por parte de la mujer. Fracaso, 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 fracaso.